tarda i gràcies per vindre a acompanyar-nos en esta audiència pública on presentem el pressupost i les ordenances fiscals per enguany, per l'any 2021, i per tant voldria fer una salutació a tots els que ens acompanyeu de forma presencial, que no podem ser tots els que voldríem, però en tot cas una salutació als companys i companyes regidors, exalcalde i també equip de l'Ajuntament que heu vingut i també, evidentment, a tots els presidents i presidentes d'associacions de veïns i també al defensor de la ciutadania. I també, evidentment, a tots els que ens esteu seguint per les xarxes i que, per tant, podeu seguir aquesta compareixença a través dels mitjans de comunicació o a través dels canals del mateix Ajuntament. Com deia, avui us presentem el pressupost per a l'any 2021. És una compareixença per explicar-vos el pressupost, però també les ordenances fiscals, i això ho fem per tal de poder donar compliment al reglament de participació ciutadana que estableix que l'alcalde o alcaldessa presentaran el pressupost, presentaran en aquest cas les ordenances municipals. I això ho fem pel motiu de poder-li donar més transparència i per tant també de donar-li més participació a la ciutadania pel que fa als afers del mateix Ajuntament i per tant poder conèixer totes les dades i que tothom hi pugui participar i a la vegada tindre accés a tota la informació. En tot cas, també dir que he sentit dir que algun portaveu de l'oposició deia que no teníem pressupost i que, per tant, no podíem fer aquesta compareixença, dir que pressupost sempre n'hi ha, l'administració sense pressupost no pot participar, ni pot treballar, ni pot operar i, per tant, evidentment, hi ha un pressupost fruit d'una modificació pressupostària que vam aprovar el passat dia 1 d'abril i que, per tant, és el que avui és objecte d'explicació i, per tant, el que fem és treballar també per la transparència i poder que tothom pugui conèixer aquestes dades. A partir d'aquí, els objectius que té este govern municipal és aconseguir recursos suficients per tal de prestar tot el màxim de serveis públics possibles, evidentment tindre una màxima equitat tributària, reduir també la pressió fiscal, sempre amb una visió social, ara més que mai, en els moments que estem, i a la vegada, i com sempre hem dit, sense hipotecar les generacions futures. No volem que les generacions futures estiguen hipotecades per una gestió que hem fet este govern municipal i es veurà també ara com ho presentarem. A partir d'aquí, si fem una comparativa de les polítiques fiscals i veiem també com ha anat l'evolució del govern municipal, veiem que pràcticament o es congelen o inclús, si contem l'increment de l'IPC, s'han reduït els impostos al llarg dels últims 14 anys. En aquest sentit, veieu també les diferències que poden existir, per exemple, amb la taxa d'escombraries, que en anteriors governs s'havien incrementat fins a un 118% i que en els últims 14 anys s'han incrementat un 3,8% amb una mitjana d'un 0,27%, per exemple, pel que fa a l'increment i a la comparativa entre tributs. D'aquesta manera, el que volem també demostrar és que es pot tindre una política fiscal equitativa i a la vegada poder tindre també, no tindre un increment dels impostos per a la ciutadania i aconseguir ingressos més enllà del que suposarien també les pròpies polítiques fiscals. Una bona gestió dels recursos, que s'ha demostrat que la política tributària actual funciona, que s'ha afrontat l'ordenació de les finances municipals sense incrementar la pressió fiscal en cap moment i a la vegada continuem reduint l'endeutament, com després verem més endavant. També jo crec que és molt bo destacar que hi ha un baix extrajudicial. Els últims anys abans havíem vist que havien hagut uns extrajudicials molt importants, de 2, de 3 milions d'euros. Ara l'extrajudicial sempre acaba sent un extrajudicial que simplement són aquelles factures que ens arriben fora de període, com per exemple poden ser les factures de gas o de residus que et poden arribar al mes de gener relatives a l'anterior anualitat. L'objectiu és que si tothom paga menys i, per tant, aconseguir aquesta equitat posant ordre dintre de les mateixes finances municipals. A partir d'aquí explicarem les ordenances fiscals i després explicarem quin és el pressupost per enguany i quines són les principals actuacions per al 2021. Pel que fa a les ordenances fiscals, com a trets significatius més importants és la congelació de tots els impostos, les taxes i els preus públics per 7è any consecutiu. És a dir, no s'han incrementat els impostos, ni les taxes, ni els preus a la ciutat de Tortosa. I amb això també voldria que es comparés amb altres ciutats i es veu també que en aquest sentit s'ha fet un esforç important per tal de poder continuar prestant els serveis, continuar tenint un nivell d'inversió molt alt, el més alt de fet que hem tingut mai, i a la vegada poder continuar congelant aquests
impostos, com dic, per 7è any consecutiu. A la vegada també mantindre les bonificacions existents. Com també veurem amb cada un de les taxes, preus públics o dels impostos, veurem que també continuen existint bonificacions i seguim reduint la pressió fiscal. En aquest cas, per tal d'assolir una major equitat tributària d'acord amb l'esforç que es fa des del propi Ajuntament. En quant als impostos, segueixen congelats i es mantenen les bonificacions pel que fa a l'IBI, a l'IAE, a la plusvàlua, a l'ICIO i a l'impost sobre vehicles. En aquest cas, continuem congelant, no hi haurà cap pujada tampoc al 2021 com els últims anys. A partir d'aquí, ja pel que fa a l'IBI, seguim amb una bonificació del 50% per a obres immobles d'empreses d'urbanització i promoció immobiliària. També hi ha una bonificació pel que fa als habitatges de protecció oficial, una bonificació que pot arribar fins al 90% pel que fa a les famílies nombroses, tenint en compte també quin és el seu IRSC, i a la vegada també hi ha una bonificació per a immobles amb sistema d'aprofitament tèrmic o d'energia solar, també apostant per l'energia solar i per les energies renovables. Pel que fa a l'IAE, també continuem tenint diferents bonificacions que tenen com a objectiu bonificar la creació d'ocupació a la nostra ciutat i, per tant, tenim una bonificació pel que fa a l'inici de l'exercici i també tenim una bonificació pel que fa a la creació de l'ocupació. En aquest cas, si es crea ocupació fins a arribar a més de 25 treballadors, en aquest cas hi ha una bonificació de l'IAE del 50%. Si passem a la plusvàlua, en aquest cas la bonificació que trobem és la transmissió de béns per causa de mort, que també anirà valorat d'acord amb la capacitat econòmica, i també vam establir una exempció pel que fa a les transmissions per dació en pagament de l'habitatge habitual per a hipoteques amb entitats de crèdit o similar quan hi hagin transmissions per execucions hipotecàries, judicials o notarials. Per tant, també una aposta per a aquells que més ho poden necessitar. L'ICIO, l'impost de construccions, instal·lacions o obres, seguim bonificant els immobles, la rehabilitació dels immobles, especialment al centre històric, amb l'aposta que tenim pel centre històric. Sabeu que hem actuat a pràcticament tots els carrers del centre històric, però ens cal que també la iniciativa privada hi participe i l'única manera que tenim com a Ajuntament és a partir de les subvencions que després veurem que mantenim per a la rehabilitació d'habitatges, però també amb l'ICIO i, per tant, bonificant, ajudant a que la iniciativa privada també pugui actuar al centre històric. I en aquest sentit hi ha una bonificació del 90% al centre històric de Tortosa i de Jesús, també hi ha una bonificació pel que fa als vecins i als vecils, als béns culturals, i per últim també hi ha una bonificació al 50% dels nuclis urbans dels 5 pobles, amb l'objectiu també que hi hagi una aposta per l'equilibri territorial als 5 pobles del municipi. A la vegada hi ha un 90% per construcció d'indústries als polígons. Això va lligat també al que hem dit abans amb l'IAE, creació d'ocupació, hi ha també una bonificació per l'IAE, també hi ha una bonificació del 90% pel que fa a l'impost per les obres. Per tant, quan una empresa ens va aquí, també tenim aquella capacitat d'oferir moltes bonificacions i poder incentivar que empreses es puguen instal·lar al nostre territori. També hi ha un 90% pel que fa a la millora de l'accessibilitat per obres quan està millorant-se l'accessibilitat per a persones amb mobilitat reduïda, o també un 50% pel que fa a la rehabilitació de masies o el 90% pel que fa a les obres que incorporin energia solar o energia aprofitament tèrmic. Per tant, també en aquest cas, a través de l'ICIO, com abans hem vist també amb l'IBI, hi ha una aposta per les energies renovables. En quant a l'impost de vehicles, aquí també hi trobarem aquesta aposta pel que fa al medi ambient, a la sostenibilitat, i trobem una bonificació del 75% per a vehicles elèctrics o híbrids, també per als que tenen carburant GLP o GNC, i també hi ha una bonificació, diferents bonificacions pel que fa als vehicles que són històrics o en aquells que tenen una antiguitat determinada. Si passem ja a les taxes i als preus públics, en aquest cas, tornem a dir que congelem les taxes als preus públics i mantenem totes les bonificacions, i en aquest cas destacar la taxa d'escombraries. La taxa d'escombraries acumula una rebaixa d'un 14% en els últims 8 anys, per tant ens estem situant a unes quanties que són inferiors a les taxes que es pagaven les famílies l'any 2008, que és quan es va implantar la recollida selectiva a la ciutat de Tortosa, per tant estem per baix del que es pagava en aquell moment, i això també és important de destacar a l'hora que totes les famílies tinguin clar que no s'ha incrementat la taxa d'escombraries.
I a la vegada també destacar la tarifa especial per a viver d'empreses, per a la creació d'activitat en quant a aturatge de llarga durada, també fent un èmfasi també intentant ajudar a tota aquella gent aturada que pugui crear nova activitat, i la primera hora gratuïta de Zona Blava. Després en parlarem, però sabeu que hem estat 6 mesos, era un dels objectius que vam tindre la Covid, per tal de poder reactivar el comerç, de poder establir 6 mesos de Zona Blava, es van acabar el mes de febrer i a partir del dia 1 de maig, que és festiu, per tant, el proper dilluns, el dia 3, ja tornem a tindre aquesta hora gratuïta de Zona Blava, per tant, a partir de la setmana que ve. A la vegada, tenim diferents exempcions i bonificacions i reduccions pel que fa a les taxes d'expedició de documents, taxes de drets d'exàmens, taxes de prestacions de serveis socials, certificats d'empadronament, balanç de padró gratuïts, tot molt lligat a les expedicions de certificats per a persones, famílies que necessiten que se'ls ajudi i, per tant, aquelles famílies que necessiten poder accedir a beques o que siguin famílies nombroses o monoparentals o també que necessitin documentació per als programes d'ajuts d'urgència social. Pel que fa a escombraries, també tenim una exempció, en aquest cas també depenent dels ingressos de les famílies, i pel que fa a les llicències ambientals hi trobem també que hi ha una exempció per a associacions i entitats sense ànim de lucre i hi ha bonificacions pel que fan a aquelles persones que estiguen en una situació d'atur o aquelles activitats que s'estableixin a l'àmbit del PINCAT, que és a l'àmbit del centre històric. Com hem dit abans, una aposta de nou per tal de poder potenciar el nostre centre històric. A la vegada, pel que fa a la utilització privativa del domini públic, també hi ha sense cost per a les entitats sense ànim de lucre i també hi ha una exempció per a aquelles places d'acció social que es poden instal·lar a la fira dels dilluns i dels dissabtes. En quant als equipaments culturals, estem en l'any dels equipaments culturals, som capital de la cultura catalana i per tant continuem tenint una aposta pel que fa als equipaments culturals i en aquest sentit hi ha tarifes reduïdes, hi ha exempcions per als centres educatius que visiten el museu i l'últim diumenge de mes mantenim l'obertura gratuïta de tots els equipaments del municipi. A partir d'aquí, l'Escola de Teatre i l'Escola de Música, que han estat i són també un dels elements dinamitzadors i que també apostem perquè les famílies puguen tindre aquest servei de teatre i de formació en quant a música i en quant a teatre a la nostra ciutat, també establim unes bonificacions, 50% pel que fa a la matrícula per a les famílies que també més ho poden necessitar, monoparentals, nombroses o en situació d'atur, i un 15% pel que fa a la quota mensual per a famílies nombroses o monoparentals. Espectacles i tot el que suposa poder accedir al teatre, a la cultura. En aquest cas hi ha diferents preus bonificats per a aturats, per a joves, per a grups, també per als alumnes de l'Escola Municipal de Teatre o de Música, per a actors, i també establim una novetat que són les entrades a 6 euros per als menors de 25 anys. Volem que la gent jove aposti per la cultura i vam voler també que aquest any de la cultura catalana, de capital de la cultura catalana, els joves també participessin de tot el que tenim previst a nivell de l'Auditori Felip Pedrell i dels espectacles que portem a terme dintre de l'àmbit de la cultura. Aigües de Tortosa. Mantenim les bonificacions als col·lectius més vulnerables. Continuem treballant per a aquelles famílies i, per tant, no fem talls d'aigua sense que es parli en serveis socials i des de l'època de la Covid no s'ha portat a terme cap tall d'aigua. A la vegada es bonifica el 75% en tram de la tarifa de consum per a ús domèstic, també amb rendes menors a l'IRSC, i a la vegada, com sabeu, tenim un sistema de telelectura a tot el municipi que ens permet poder estalviar pel que fa a aigua, ja que detectem de forma immediata aquelles fuites que poden llaure i això ha suposat que tenim un estalvi per a les famílies a nivell de ciutat de 97.500 euros. Amb això jo també voldria destacar que més enllà de que la telelectura ens permet avisar en un període molt curt a la gent que pugui estar tenint una fuita que no se n'ha pogut donar compte i que se'n pot arribar a donar compte dintre d'un període on llavors hi haurà una despesa efectuada per a la família, també hi ha l'altra vessant, que és la part del programa Sempre Acompanyats, que ens permet també detectar quan hi ha consum zero i, per tant, aquest sistema de telelectura té aquesta part social que ens permet també detectar quan alguna persona gran que viu sola està sense consumir, per tant, potser li ha passat alguna cosa i la tenim controlada des del mateix àrea de serveis socials.
Pel que fa al transport públic, continuem amb les bonificacions i a la vegada també congelem les tarifes del transport, per tant, amb les diferents línies que són municipals, bitllet senzill a €1, però a la vegada també tenim per estudiants a 60 cèntims, un abonament de 10 viatges a 8,5 € i els jubilats entre 40 cèntims i 70 cèntims també d'acord amb el seu nombre d'ingressos, jubilats o majors de 65 anys. Per tant, també una aposta pel servei de transport públic que al seu moment van portar al centre històric, també una demanda també de les mateixes associacions de veïns i que ara ens permet que any rere any vagi incrementant el seu ús i per tant també creiem que calia una vegada més tornar a congelar les tarifes del transport públic. Esports. Pel que fa al WIN Complex Esportiu, el WIN Complex Esportiu s'ha convertit enguany en dos complexos esportius, el WIN Tortosa i el WIN Jesús. En aquest cas, amb diferents serveis que es porten a terme a les dues instal·lacions i que suposa, amb l'obertura del WIN Jesús, que tenim dos complexos esportius al mateix preu. A la vegada també s'han previst descomptes del 15% en abonaments, activitats aquàtiques i també hi ha uns preus reduïts per a discapacitats, pensionistes, persones en situació d'atur o família nombrosa o monoparental, amb l'objectiu que la gent faci esport i que la gent faci salut. A partir d'aquí ja hem explicat les taxes, els preus públics i per tant passaríem ja, i en aquest cas passaríem ja al que és el pressupost general. Per al pressupost general també hem de partir del que ha succeït l'any passat. Ha estat un any molt difícil per a tothom, un any que és evident que ens afecta pel que fa al condicionament del pressupost per a l'any 2021 i que suposa que al context del 2020 vam haver de modificar el pressupost, vam haver d'establir un nou calendari fiscal per tal d'ajudar a reduir la pressió fiscal en uns moments molt complicats per a moltes famílies a nivell de la nostra ciutat i també vam rebaixar la taxa de recollida d'escombraries comercials, perquè enteníem que era un moment molt complex, els comerços van estar tancats, la restauració ho estava passant molt malament, de fet encara ho està passant ara i per tant el que creiem era que havíem de continuar treballant en aquest sentit. Amb això, el context del 2020 ens diu que no vam cobrar la taxa d'ocupació de les terrasses, ara tampoc cobrem pel període que no s'està establint la terrassa al llarg del 2021 i a la vegada també vam condonar quotes del WIN, de l'Escola Municipal de Teatre, de l'Escola Municipal de Música i també vam efectuar diferents campanyes de comerç de proximitat i de productes locals. A la vegada, i per tal de poder ajudar el sector que més patia, en aquelles èpoques de tancament, la primera al mes de maig es van fer una línia d'ajudes de 400 € per al comerç, empreses i autònoms i al novembre passat vam fer una nova línia d'ajuts per al sector de la restauració i l'estètica que va veure també de nou els seus negocis tancats. Això ha suposat, i ho diem com a context, perquè això ens ha suposat que hem partit que per l'any 2020 l'impacte de la Covid a l'Ajuntament de Tortosa amb les finances municipals ha superat els 3,8 milions d'euros. Hem reduït ingressos i hem tingut aquest impacte pel que fa a la situació que va generar la Covid i que de fet ens segueix afectant enguany, perquè seguim en una situació que les empreses, els comerços, la restauració necessita, les famílies especialment necessiten que l'Ajuntament estem al seu costat. I per això, el 2021 tornem a trobar com a condicionant del pressupost la Covid-19 i per tant els efectes de la pandèmia es noten amb les finances municipals, hi ha un increment de nou amb la despesa social i hi ha un impuls per a la reactivació econòmica. I a més d'això, com a condicionant també enguany i que també és fruit d'una normativa estatal que també ve generada per la mateixa situació de pandèmia, s'han suspès les regles fiscals, fet que ens permet incorporar el romanent i per tant aquell estalvi generat per l'Ajuntament el podem enguany també disposar per a tot allò que suposi reactivació econòmica i en aquest cas també ajudes a les persones i a les famílies. Seguim sense tindre informació pel que fa als pressupostos generals de l'Estat i per tant en aquest cas el que ens condiciona la resta de tot el pressupost. Pel que fa a les societats municipals, veiem que respecte al 2020 hi ha un tancament amb resultat positiu. En aquest cas, GESAT té un tancament, és l'Hospital de la Santa Creu de 204.000 euros, totes estan amb un tancament positiu. Aquí hi ha hagut també una incidència pel que fa
i una aportació pel que fa al govern de la Generalitat en aquells períodes on se va utilitzar tant l'Hospital de la Santa Creu, que continuem sent un centre de referència Covid, com la Clínica Terres de l'Ebre, que és Tortosa Salut, per tal de poder ubicar determinats serveis de l'Hospital Verge de la Cinta en els períodes de més pandèmia i de més situació greu que vam viure a la nostra ciutat. Per tant, aquí veiem tota la situació pel que fa al tancament de les societats, de les quals també veiem aquesta gestió eficient pel que fa també als recursos a través de les diferents societats, bé sigui d'esports, urbanística o bé sigui les sanitàries. He dit al principi que el que volíem era apostar i continuar amb una reducció de l'endeutament i, per tant, no afectar a les futures generacions. I amb això veiem que del 2015 al 2019 hem reduït un 25% l'endeutament i que del 19 fins al 23, que és el que este govern municipal té previst, l'objectiu és poder-lo reduir un 12,5% més, de manera que del 2007 al 2023 haurem reduït l'endeutament en un 31,47%, que se situa en més de 15 milions de reducció d'endeutament des del 2007 fins a l'actualitat, estem parlant amb els últims 14 anys, i això lligat als anys de més inversió pública que ha tingut l'Ajuntament de Tortosa, el municipi de Tortosa, amb la ciutat. Per tant, es demostra que no cal pujar impostos, que no cal fer una pressió fiscal cap a les famílies, sinó el que cal és una gestió interna adequada, correcta, per tal de poder tindre més recursos que ens permetin a la vegada poder tindre també aquesta reducció de l'endeutament i, de fet, com he dit, no poder hipotecar a les futures generacions ni als futurs governs municipals. El romanent de tresoreria, hem dit que hi ha una suspensió de les regles fiscals i, per tant, el romanent, que vol dir l'estalvi que hem aconseguit a fruit de la gestió dels anteriors anys, però que a final de la liquidació, amb la liquidació del 2020, suposa un romanent de tresoreria de 6.035.000 euros, que és el que també utilitzarem per tal de poder destinar a aquesta inversió que, com hem dit, és la inversió màxima que s'ha aconseguit mai o que s'ha portat a terme mai a la nostra ciutat. I quins números tenim a dia d'avui? Què és el que presentem? Presentem una modificació pressupostària, que són 14.333.000 euros, 338.000 euros, que vam aprovar el passat dia 1 d'abril, i a partir d'aquí això es converteix en un pressupost per a l'Ajuntament de Tortosa per a l'any 2021 de 54.510.000 euros, 808,89 euros, i que consolidat, i quan parlem de consolidat vol dir juntament amb les altres, amb totes les societats municipals que són 100% públiques, parlem de l'Hospital, GESAT, parlem de la GUMSA, que és la d'Urbanisme, parlem de Tortosa Esport, parlem de Tortosa Salut, tot consolidat suposa aquest pressupost de 91.626.982 euros. Si veiem la distribució pel que fa a la forma jurídica del que és tot consolidat, hi trobem també que hi ha 53 milions, com hem dit, que són de l'Ajuntament, 37.900 que són les societats, 404 que és l'EPEL, que és l'empresa que gestiona el patrimoni a nivell de l'Hospital de la Santa Creu, i el Consorci dels Tres Reis, que tenim amb l'Ajuntament de Morella i amb el del Canyís, que suposa també aquesta part petita, però que també està dintre d'aquesta distribució. I si veiem ja la distribució total, i no veiem ja Ajuntament, però sí que detallem totes les societats, veiem que és evident que l'Ajuntament és el que té la part més important, però també veiem el pes, en aquest cas, de GESAT o de Tortosa Salut, que són les dues empreses que gestionen la salut a nivell del municipi. Des del primer dia vam fer una aposta molt important per la salut pública i municipal, per tal de poder donar un servei a la nostra ciutat, que no el tindríem si no estigués l'Ajuntament implicat al 100%, i en aquest cas sabeu que el centre de referència de l'Hospital de Jesús ho és a nivell del territori, i a més un centre que té moltíssima qualitat i que és un referent de gestió, però també al seu moment vam adquirir la Clínica Terres de l'Ebre, que també fou una aposta important, la qual ens vam quedar sols en aquell moment fent aquesta aposta, i que ara s'ha demostrat també que això és capitalitat, que això també és equilibri territorial i que això es pugui donar un servei, i que no sé què hagués passat si la Clínica Terres de l'Ebre no hagués estat a la nostra ciutat enguany i, per tant, no haguéssim tingut aquesta capacitat de gestió de la Covid sense la clínica i sense l'Hospital de la Santa Creu de Jesús. Partim ara ja dels ingressos i les despeses. Això és la distribució pel que fa
a l'estat dels ingressos per al 2021. No us diré totes les xifres, les teniu aquí. És un total, com hem dit, de 54 milions. Aquí veiem la part d'ingressos que se'ns generen dels impostos, de les taxes, dels diferents actius, però en tot cas aquesta és una informació per tal de poder tindre exactament l'estat dels ingressos corrents de capital o financers, i veiem aquí, que potser ja es veu més clar, d'on ens provenen els diferents ingressos a nivell de l'Ajuntament, els impostos directes, indirectes, les taxes, la part de corrent o la part de capital. I si passem a les despeses, veiem que hi ha, evidentment, una partida molt important pel que fa a capítol 1, que és personal, però també veiem com les inversions enguany ascendeixen a una quantia superior als 15 milions d'euros i, per tant, com dèiem abans, és l'any que més inversió ha fet o farà l'Ajuntament de Tortosa pel que fa a la història del mateix Ajuntament. Aquí veiem el mateix, les diferents despeses, com estan també distribuïdes pel que fa a personal o pel que fa a inversions, veient que la part més important d'aquestes despeses, el 28%, correspon a la part d'inversions que farem com a Ajuntament de Tortosa. Quins són els eixos principals del pressupost? És el benestar, és les persones, és la reactivació econòmica, és la promoció, és la via pública, és la cultura i és el patrimoni, com ara veurem, l'eix principal que ens mou i que condiciona el pressupost de l'any 2021. Si passem al primer dels eixos principals, l'àmbit social, en aquest cas incrementem les partides socials, les incrementem i de fet les doblem una altra vegada. L'any passat les vam doblar amb la situació que vam patir per la Covid i per tant enguany tornem a fer aquesta aposta, doblem les aportacions a les entitats socials, al tiquet fresc, al menjador social, l'acollida integral, al projecte IKEA que fan des de Creu Roja i també doblem els ajuts que prestem directament com a Ajuntament pel que fa a pobresa energètica, als lloguers, a despeses de farmàcia, despeses de llibres, també el servei d'atenció a la dona i el servei d'atenció integral pel que fa al Pla d'Igualtat i LGTBI. La capital de la cultura catalana és un altre dels eixos importants. Amb el regidor de Cultura ho estem treballant i tot i la pandèmia estem aconseguint uns bons resultats pel que fa a que hi hagi activitat, a que hi hagi implicació de la ciutadania i s'han fet moltíssims actes i ja hem perdut el compte pràcticament del nombre d'actes que s'han portat a terme al llarg d'estos 4 mesos que portem de capital de la cultura, però l'objectiu és encara poder-ne fer més i esperar que els poguéssim fer encara amb més gent i amb més públic. Però en tot cas també la resposta de la ciutadania està sent molt bona i per això hi ha una aposta important en aquest pressupost a ser capital de la cultura catalana. Hi ha molts recursos destinats, però a la vegada també som ciutat gegantera de Catalunya i per tant també hi ha una partida important a nivell del pressupost. També hi ha una nova sala aquí al museu, s'amplia el museu de la ciutat per tal de poder fer una aposta pels nostres autors locals, pels nostres pintors, pels nostres escultors i per tant també a la vegada hem volgut crear un nou espai al Centre Sociocultural a Ferreries, dintre de l'antiga Indo, de l'antiga SAMU, de poder crear un nou espai destinat a les entitats de la ciutat, ja que moltes vegades ens trobem que el mateix centre cívic no té prou capacitat per tal de poder acollir totes les demandes que tenim com a ciutat. I per tant, aquí tindrem també aquest nou centre sociocultural al barri de Ferreries per a tota la ciutat. La millora de la via pública. Jo crec que aquest any ja s'ha vist tot l'efecte de la via pública i encara estan portant-se a terme diferents actuacions que s'han iniciat enguany i que provenen de l'anterior pressupost. Però a la vegada també volem que continuï aquesta millora de la via pública, transformant el centre històric però actuant als carrers, a les voreres, a les faroles, a l'enllumenat i per tant també invertint en millora energètica i a la vegada un impuls pel patrimoni, promoció econòmica i també pel turisme. El turisme, per un moment, per destacar que el turisme està incrementant de forma exponencial al llarg dels últims anys a la nostra ciutat. Vam crear diferents actius turístics per tal de potenciar la nostra ciutat i que la gent conegués el nostre patrimoni i tot el que els podem oferir. Això ha fet que l'any passat, a nivell de la nostra ciutat, vam ser la segona destinació a Terres de l'Ebre, en un moment on vam tindre una ocupació que en molts moments de l'estiu, i ara també ens ha passat a la Setmana Santa, ha superat el 90% i en alguns llocs ha arribat, en alguns establiments ha arribat a estar al 100% i per tant amb capacitat absoluta. Això ens fa també que tinguéssim molt clar que és un dels motors de reactivació econòmica de la nostra ciutat i que hi hem d'apostar per aquest turisme familiar, aquest turisme de qualitat que volem que vingui a la nostra
nostra ciutat. I també hi ha un increment pel que fa a les aportacions al teixit associatiu, i per tant també tenim present que doblem les subvencions a les entitats esportives, a les entitats culturals i també hi fem una aposta pel que fa a tots els agents econòmics, a totes les associacions de comerç de la nostra ciutat. Els pobles són molt importants pel que fa a la configuració que tenim nosaltres com a municipi. Sempre he dit que a Tortosa som una ciutat i som 5 pobles i per tant aquests 5 pobles s'han de treballar, s'han d'estar al seu costat i s'ha d'ajudar perquè un poble amb uns serveis eficients vol dir que millora tota la ciutadania i per tant el que volem també és apropar serveis, ser més eficients en la gestió i per tant ser un municipi més descentralitzat i més proper al ciutadà. I en aquest sentit jo estic molt contenta que el passat mes de desembre vam poder arribar a un acord, que a més va ser un acord d'unanimitat amb les 3 MDs que tenim al municipi, amb els alcaldes de Campredó, de Jesús i l'alcaldessa de Vítem i jo mateixa, per tal de tindre un nou conveni per a les MDs que suposarà un millor finançament per a Jesús, per a Campredó i per a Vítem, que suposa en aquest cas un increment total de 2,5, de 2,5 milions d'euros. Això d'aquesta manera incrementem l'autonomia financera i a la vegada també tenim més atenció als pobles del municipi. I aquí he volgut destacar aquells 2 pobles que hi actuem de forma directa, que no tenen les competències com és el cas de les MDs i que són Reguers i Vinallop, destacant 2 actuacions que portarem a terme enguany, com és el cas del local d'hivern al Reguers o la plaça de l'Església a Vinallop, més enllà de parcs infantils i tota la part que ja els ocupa pel que fa a via pública. Seguim amb els eixos principals. El 2021 assolim la xifra més alta d'inversió, com hem dit, en els últims anys. Seguim prestant i ampliant els serveis municipals i tornem a reduir l'endeutament pel fet d'aquesta gestió que us he dit dels recursos públics municipals dels últims anys. 15.511.000 euros en inversions, la inversió, com he dit, més alta a nivell de la història de l'Ajuntament, que ens suposa, en aquest cas, 1 milió d'euros pel que fa a via pública. Tenim, de nou, 1 milió d'euros per tal d'actuar amb la via pública, amb voreres, amb enllumenat, amb carrers, amb asfaltat. Ho heu vist els últims mesos que s'ha vist molta activitat. Ara han començat també diferents obres que encara venen del pressupost de l'any passat, perquè van estar uns mesos que no vam poder contractar per la Covid i per tant aquestes obres s'han anat allargant o han començat més tard que no el que teníem previst, però en tot cas enguany tornem a tindre 1 milió d'euros o 450.000 euros per a camins que tampoc havíem tingut mai una partida. Els camins han passat moments molt complicats també, perquè més enllà de la Covid també van passar el temporal Glòria i per tant ara hem de fer una actuació important i una aposta important pel que fa als nostres camins, a la xarxa de camins municipals, que en són molts al nostre municipi. Hi ha una partida de 348.000 euros per a millora d'enllumenat. Volem també implementar la tecnologia LED a tot el municipi i a la vegada també instal·lacions semafòriques, 300.000 euros per tal de poder canviar els semàfors del municipi. Pel que fa a parcs infantils, recentment heu vist que n'hem canviat uns quants, hem fet parcs infantils nous al barri del Temple, al barri de Ferreries, n'hem fet a Sant Llatge, ara el de Sant Llatge està previst que s'amplia, el de Remolins en aquests moments s'està instal·lant una ampliació, a Ferreries també en va un altre de nou i el més gran, que és el centre nostre de referència a nivell de ciutat, és el parc de la ciutat, que són les imatges que tenim aquí, que es va estrenar ara fa molt poquetes setmanes, però com creiem que ha de llaure una aposta per l'espai públic més amable, més per a les persones, però especialment més per a les famílies, de nou hi tornem a destinar 100.000 euros per a parcs infantils que, com he dit, també incorporen uns parcs infantils al poble del Reguers i al poble de Vinallop. Supressió de barreres arquitectòniques, n'heu vist ara a tot l'àmbit del centre, també al barri de Ferreries, al Temple també es comença ara. Creiem que cal tindre una ciutat adaptada i una ciutat que sigui per a tothom i, per tant, continuarem actuant i continuarem invertint en supressió de barreres arquitectòniques.
La catedral, la plaça de la catedral està a la recta final de la seva execució i, per tant, ara el que ens queda és finalitzar la plaça, però a la vegada actuar pel que fa a l'equipament que hi ha baix de la plaça. Aquest equipament, que és el Museu Cota Zero, un nou equipament turístic i un màpping per a la mateixa catedral, que podrem veure projectades imatges a la mateixa façana de la catedral, que en aquests moments es troba en execució també la seva restauració, en col·laboració també amb l'Ajuntament de Tortosa. Això ens permetrà donar ja finalització al que sempre dic és la cirereta del pastís del centre històric. És tindre una catedral oberta al riu. Ara, suposo que ningú ja qüestionarà el fet que el 2015 s'enderroquessin aquelles cases de la catedral i, per tant, vam obrir la catedral al riu, però ara també podrem fer un passeig per la nostra història en molts pocs metres, podrem passejar pel costat de la muralla romana, podrem veure el que és la tortutxa andalusina, per tant, veure una antiga fàbrica de salaons, podrem passar pel costat de la façana del segle XVI, que es conserva igual als quadres que tenim i que presentem al Renaixement i que veurem també aquella façana de la mateixa manera, o també poder passar pel costat de la primera catedral visigòtica, que també n'hem trobat al seu absis. Per tant, en molt pocs metres tindrem un espai, un actiu més a nivell turístic a la nostra ciutat. El carrer Cervantes és una altra de les inversions, o la més important que hi ha a nivell nominal, més enllà de totes les quanties que us he dit genèriques, i que suposa convertir aquest eix principal comercial del nostre centre en un nou espai per a les persones, menys per als vehicles i amb carril bici també incorporat, que ens permetrà també incrementar el nombre de quilòmetres de carrils bicis i, per tant, fer una ciutat molt més agradable i molt més còmoda i molt més fàcil de poder-hi circular. Pel que fa a l'àmbit de Vora Park, la setmana passada, o l'altra, ja crec que la setmana passada van començar les obres del carrer Sebastià Joan Arbó i del carrer Mossèn Manyà. Són 308.000 euros d'inversió. Enguany en tenim pressupostats 408 més per a continuar actuant a Vora Park i, per tant, finalitzar aquell sector pel que fa al carrer Soriano Montagut i també al carrer Joan Miró. I per últim també tenim diferents actuacions en quant al Ronda Docs, també tot el que és el canvi de voreres, d'enllumenat, arranjament d'un carrer que s'ha convertit en un accés també molt important des del barri del Temple o des de l'accés a la nostra ciutat fins al centre. La plaça 1 d'octubre, que avui mateix han començat una part de les voreres i que enguany hi ha destinat 85.000 euros més per a finalitzar la part interior també, i el projecte de la plaça Alfons XII. El que volem fer enguany és poder tindre el projecte de la plaça Alfons XII, que suposa la remodelació de la plaça, però també la remodelació de l'aparcament que hi ha baix de la plaça, un aparcament que a hores d'ara no és accessible, no hi ha ascensor, hi ha unes rampes molt complexes i que el que volem és adaptar aquest aparcament i aquesta plaça al segle XXI i, per tant, poder tindre una plaça també centre neuràlgic de la ciutat molt més per a les famílies i per a les persones. I, per tant, enguany redactarem el projecte amb la intenció de, al següent anualitat, poder ja avançar pel que fa a la concessió i a l'execució de l'obra. Com he dit abans, els carrils bicis són una de les nostres apostes de mandat. Vam construir, en els últims anys, hem construït més de 12 quilòmetres i mig de carril bici i volem continuar ampliant aquests carrils bici. Us he dit un tram, que és el tram del carrer Cervantes, però també fem dues accions molt concretes. Un nou accés a la Via Verda des de l'Avinguda de l'Estadi, que ens permetrà també poder apropar i a veure si potenciem així i incentivem l'ús de la bicicleta pel que fa als dos instituts que tenim en aquell carrer, l'Institut d'Artosa o l'Institut de l'Ebre, i a la vegada també apropar el GUIN, que és la Via Verda, i al barri de Ferreries, donar-li també un nou accés a la Via Verda o un nou carril bici, un nou tram de carril bici entre l'estació del ferrocarril, el carrer Ronda Docs, fins a l'Avinguda Ferran d'Aragó, amb un tram també per tal d'unir el que és els portals de ciutat amb el carrer Rosselló, que uneix el Parc Teodor González i que uneix la Via Verda i Ferreries. Per tant, tindríem una anella més tancada pel que fa a poder utilitzar la bicicleta. Les zones verdes, sabeu els que em coneixeu,
que és una de les meves obsessions, poder tindre una ciutat més bonica, amb més flors, amb més arbres, i per tant estem ja a punt de poder adjudicar el nou contracte de manteniment de zones verdes, que suposarà una inversió anual de 850.000 euros amb zones verdes a la nostra ciutat, però hem volgut també que enguany fos un any on actuéssim molt a les nostres zones verdes, especialment al Parc Teodor González. I hi ha 225.000 euros destinats al parc, destinats exclusivament a jardineria, arbrat, arranjament de zones verdes, perquè ja han fet tota la que és la zona central del Sauló i tota la part també a nivell d'aigües, de control d'aigües, i també hem fet tota la part dels parcs infantils, i per tant el que volem ara és que aquesta inversió sigui per a poder tindre una millor zona verda a nivell de tot l'àmbit del Parc Teodor González. I després fem dues actuacions, una als jardins de Jaume I, a la plaça del Temple, i una altra al Parc de la Fira de Remolins, aquí al costat, per tal de poder també endreçar, millorar tota la que és aquesta zona arbrada i ajardinada tan importants a diferents barris de la nostra ciutat. Promoció econòmica i turisme. És molt important poder tindre un comerç potent, una xarxa a nivell de ciutat dinamitzada, i per això hem creat els bons Tortosa. Els bons Tortosa seran uns descomptes que tindran els ciutadans de la nostra ciutat, tots els ciutadans, de fet, que vagin a comprar a botigues del nostre municipi que s'adhereixin a aquesta campanya, i que tindran uns descomptes de 20 euros per tal de poder adquirir aquells productes que vulguin a la nostra ciutat. Amb això invertirem més de 1.200.000 euros, perquè tindràs un descompte de 20, però hauràs de gastar més, depenent de si gastes els bons d'una vegada o vas gastant-los de forma progressiva, perquè són 4 bons de 5 euros, i per tant, en aquest cas, juntament amb la Cambra de Comerç, a qui també vull aprofitar per agrair la seva col·laboració en aquesta campanya, i també amb el suport de la Federació de Comerç de Tortosa, portarem a terme aquesta activitat que de moment l'hem fixat per al mes de setembre per tal de poder impulsar i reactivar el comerç de la nostra ciutat. A la vegada també hem disposat una campanya de dinamització comercial pròpia de 38.000 euros o el suport al teixit econòmic i associatiu de la ciutat amb 154.600 euros per tal de poder ajudar a totes les associacions a dinamitzar també el comerç en uns moments molt complexos que s'estan patint. També pel que fa al mercat municipal. Per a nosaltres, al mercat municipal, el producte de proximitat, el producte quilòmetre zero, és importantíssim, és un dels nostres actius que tenim també a nivell turístic, més enllà del que suposa poder apostar pel producte local, i per tant hi tenim unes millores al mercat, destinades al mercat de 150.000 euros pel que fa a enllumenat, a millores internes dintre del mercat, a equip de so, també a unes illes de tast per tal de generar que la gent vagi al mercat però també es quedi allà a consumir, i també diferents actuacions pel que fa a la dinamització turística, com és el cas de senyalització turística, murals d'art urbà, per tal de també millorar tot l'àmbit de la nostra ciutat, amb murals com els que vam fer a la plaça Sant Joan, però en altres espais de la ciutat, com és el cas d'aquí, del barri de Sant Jaume, o a l'entorn del refugi antiaeri de l'espai Hemingway, per tal de poder millorar entorns urbans, o també millorar l'exposició permanent que tenim al Centre d'Interpretació del Renaixement enfront dels Reals Col·legis. A la vegada, per aquesta aposta que tenim també pel nostre riu, el que volem també és poder ampliar l'embarcador central i per tal de potenciar també aquesta navegació fluvial. La capital de la cultura catalana, com hem dit, hi té una rellevància, una importància amb aquest pressupost, 260.000 euros destinats a la capital de la cultura catalana, 100.000 euros a més aconseguits també per la Diputació de Tarragona, també gestió del govern municipal per tal de poder incrementar aquests recursos destinats a la cultura al nostre municipi, i a la vegada també 40.000 euros destinats a la ciutat gegantera i també recursos destinats per part de la mateixa Diputació pel que fa a ser ciutat gegantera. De fet, superarem el $500.000 d'euros només, més enllà de la programació de cultura, només destinats als actes expressament de la cultura catalana o de Tortosa Ciutat Gegantera de Catalunya.
L'ampliació del museu, 450.000 euros, amb aquesta nova sala d'art i també tot l'arranjament exterior, amb la plaça de l'Escorxador, que també ens permetrà tindre al davant de la catedral, al davant del museu, al davant de l'edifici de l'antic Escorxador, un edifici modernista que moltes vegades ens queda amagat i que el que volem és també posar-lo en valor, ara que tindrem una plaça des de la qual podrem gaudir del riu, però també podrem gaudir del que és aquest edifici tan bonic i tan emblemàtic que tenim a la nostra ciutat. I quasi acabant ja estic acabant, estic a la recta final, el Centre Sociocultural de Ferreries, l'antiga Indo, l'antiga Samo, depèn de l'època de cadascú, li diu d'una manera, però que en definitiva és un centre que vam adquirir, que vam comprar com a Ajuntament de Tortosa l'any 2018 i que per tant el que suposa és poder, l'hem anat restaurant, estem actuant dintre del mateix espai per ubicar-hi entitats de l'àmbit cultural, però a la vegada volem també obrir-lo al barri, obrir-lo al municipi i per tant generarem una nova sala, una sala que considerem que serà al voltant de les 300-350 persones per tal de poder ubicar un altre espai, per tal de poder fer actuacions, per tal de poder fer activitats, que tenim la sort de tindre una xarxa cultural i una xarxa social a la ciutat molt potent que fa que ens falten equipaments per tal de donar cabuda en aquest sentit a tots els espais. No m'oblido, en aquest cas no m'oblido de l'antic Col·legi de Sant Josep, al qual volem continuar treballant este govern municipal per tal d'ubicar-hi un espai, un equipament esportiu que creiem tan necessari per al barri del Rastre, per al centre històric i també per a les entitats esportives que tant necessiten també més espai a la ciutat. I per últim hi ha l'àmbit del patrimoni. Com veieu, també hi ha una aposta molt important pel patrimoni, en aquest cas 1.438.000 euros, amb el qual també tenim una aportació per part del Govern de la Generalitat, en aquest cas del Departament de Cultura, per tal de poder actuar a la Muralla del Rastre. La Muralla del Rastre ens suposarà també poder tindre un nou passeig que ens unirà al barri del Rastre amb el barri de Santa Clara i amb el barri de la Simpàtica. Podrem passejar pel mig de la muralla, com fem amb la muralla del segle XIV als Jardins del Príncep, i per tant podrem tindre un nou actiu, un passeig que a més ens permetrà poder tindre unes vistes que no hem vist mai des de la nostra ciutat, perquè des de la part de la Simpàtica, des de l'Hospital Verge de la Cinta, tenim un mur que no ens deixa veure aquesta vista que podrem veure des d'aquest passeig. Però a la vegada també volem actuar amb fortins, amb castells que són ja municipals, com és el cas del Fortí de Bonet, 100.000 euros, o com el Castell de Tenasses, que vull recordar que va adquirir també este govern municipal recuperant el patrimoni per a la ciutat de Tortosa. La sinagoga, al barri de Remolins, també és un dels equipaments que volem restaurar i, per tant, també està present en aquest pressupost amb una inversió de 240.000 euros. O, com he dit al principi, necessitem que la iniciativa privada actuï al centre històric i, per tant, hi tornem a posar una quantia, una partida de 70.000 euros per ajudar a la rehabilitació dels immobles al centre històric de la ciutat. I ara, si acabo, estem parlant d'un pressupost, ja com a conclusió, que arriba, com heu vist, a tots els barris i a tots els pobles del municipi. Hi ha actuacions a tots i cadascun dels barris del municipi. Però, a més, i com a conclusió, congelem els impostos, mantenim les bonificacions i posem l'accent amb els que més ho necessiten, amb el benestar, amb l'eix social, amb les famílies. I a la vegada impulsem una inversió molt important en via pública, amb centre històric. Volem seguir transformant el centre històric. La Muralla del Rastre, que us acabo d'explicar, és un eix importantíssim, un actiu importantíssim pel que fa a la dinamització i a potenciar el nostre centre històric, i seguim recuperant el conjunt emmurallat amb una inversió molt gran que mai s'havia fet a nivell de muralles com el que tenim previst al pressupost de l'any 2021. Promovem la recuperació econòmica i el turisme amb els bons Tortosa, amb totes les activitats que tenim de cara a potenciar el turisme i el comerç a la nostra ciutat. Refermem l'aposta per la cultura, per la promoció de la ciutat, i reforcem la descentralització del municipi, dotant de més autonomia financera als pobles i a les EMDs del municipi, per tant, apropant els serveis als ciutadans, descentralitzant i generant una ciutat, un municipi molt més equilibrat territorialment. I a la vegada, com he dit abans, sense poder hipotecar les generacions futures, reduint l'endeutament i, per tant, aconseguint un endeutament que vagi baixant cada any i que, per tant, les generacions futures no es vegin afectades pel que gestiona este govern municipal.
L'objectiu, per tant, és aquest, presentar-vos este pressupost, aquestes ordenances, i per tant poder portar a terme una inversió molt important al nostre municipi amb l'objectiu que tenim com a govern municipal de poder fer reactivar la ciutat en uns moments molt difícils, en uns moments molt complexes, però pensant especialment amb la via pública, amb les persones que més ens necessiten, amb les famílies i amb la reactivació econòmica. I acabo agraint, evidentment, a tots els que ens heu seguit, espero que no s'hagi fet molt llarg, a tots els que esteu avui aquí, però en tot cas també voldria fer un agraïment al govern municipal, als companys d'equip, per tot el suport i per tota la feina que heu fet per arribar fins aquí i a tots els serveis tècnics també de l'Ajuntament, especialment a l'àrea econòmica, que han fet molt bona feina i que han ajudat molt al govern municipal a poder tirar endavant aquest pressupost que és el nostre objectiu com a mandat. Tenim molta feina per davant, però a la vegada també tenim moltes ganes de fer-la i per tant continuarem treballant per tal de seguir transformant Tortosa. Moltes gràcies a tots i bona tarda. I ara, com és una audiència pública, si algú vol fer alguna pregunta, que no sigui molt difícil, estem oberts a qualsevol... Els regidors també estan oberts, no a fer preguntes, sinó a contestar-les. Estem oberts a qualsevol pregunta que tingueu al respecte o també si algun mitjà de comunicació té alguna pregunta. Està tot clar? No hi ha cap pregunta? L'exalcalde no pot preguntar abans? Tot clar? Sí? Moltes gràcies a tots i, en tot cas, com he dit, amb tota la il·lusió per a poder seguir treballant i este govern municipal ens hi deixarem la pell per tal de poder executar, que és molt, tot el que tenim previst per a aquest exercici. Moltes gràcies a tots i ara sí, bona tarda. Quant de rato he fet? Quina hora és?